passa la pilota de l'un a l'altre, com si fos un trinquet. Però algo tindran que fer l'un i l'altre. Diuen que van a fer un nou pas, com el de la pista. Justet, en el primer se banyaran i en l'altre rentaran. En qüestió de banyar-se, en esta població estan acostumbrats de vez en quan. Quan descarrega Sant Pere, lo primero que ve és la barranca, i quan no són les cases, són els camps. Però trataran les autoritats de ficar remei per a que tal coses no tinguin que tornar a ocorrir. Diuen que el remei més efectiu és ficar les cires a Santa Bàrbara pregant-li que no ploga. I no tenen ningú que els avisi en temps del desastre? El hombre del tiempo, que quan diu que plou fa sol i quan fa sol diluvia. Però es faran càrrec després dels danys que ocasionen les pluges. Ja ho crec. Diuen que ho declaren zona catastròfica, però el culpable no l'encontren. Com és possible no encontrar en tant de temps al culpable? Això deu de tindre un nom. Clar, li diuen el xuí dels collons, perquè quan parlen de tous diuen collons, sí que costa la cosa d'aclarir. Però les xers de la població diran algo. Que si diuen, ho veureu, venen tots cap ací en senyal de protesta. Però on van? A Burxassot, a Televisió Valenciana, a protestar. Què fem, mestre? Tots en posició de conquesta. I tu no te'n pergues ni una. No olvidis cap de detall. Pues me s'ha doblat la ploma de pato i m'ha quedat sense tinta. Pues suca'l-lo dit i com a tinta agarres el tarquim. Vosaltres, vingau encara que estigueu de festa, que això és qüestió de tot el poble. És que nosaltres... Home, vostès que estan queixant-se sempre, no me dirà que ara és pecat. Però és que nosaltres som... Qui són vostès? I vostès? No veu que jo sóc el portaveu d'esta manifestació, que anem en senyal de protesta? Però digue'm, home, digue'm qui és vostè. Jo sóc Colón. El de l'ou. No, mire, no escalfa el cap. Sóc el del sabó per llavors. Però digue'm de què protesten vostès. Ah, però què li pareix poc? Protestem per les inundacions, per l'impago del mal que mos han fet les pluges. La taronja va a preu de risa, la verdura no la volen. El polígono industrial pareix un melonar en les carreteres xerugaes. El pas a nivell ja estem hasta els nassos d'ell. L'auia d'este poble no la volen ni els gossos. Les contribucions han pujat una barbaritat. L'arròs s'ha quedat baix l'auia i no han vist ni un duro. L'inseguretat ciutadana és deplorable, no es pot eixir al carrer. La droga es ven pels carrers i no passa res. El port tan sols se neteja de cara a Sant Miquel. Després ni cas, home, ni cas. Falten millors instal·lacions deportives en les escoles. Una red d'aigua potable con Déu mana. Lo del paro és una vergonya. El camí real o el camí del bony que l'han propost els organitzadors del Rally París-Dakar per la gran final d'enguany. Què? S'apunten o no? No. Cavallers, tot el món avant, que estos no venen. Au!
Nosaltres, precisament, en el dia d'avui, Sant Leonci i Santa Verònica, veníem en la il·lusió de redescobrir. Un poble tranquil vivint en pau sense problemes. Un poble sensat i humà que fomentara bàsicament l'ensenyament de la convivència i el respecte total de les persones, foren qui foren. Vore el pescador pescar en aules netes i cristal·lines i el caçador caçar per a menjar i no per a destruir. Vore fora de la societat els interessos creats i a la gent que propaga una llibertat mal entesa per a benefici propi. Preteníem trobar a gent vivint en un niu de pau i felicitat, ja que per al curt espai de temps que venim a este món, de res aprofita l'egoisme. Colón, serà qüestió de plegar veles i posar rumbo a un altre lloc. Sí, perquè això ja està vist. D'això també prenc nota. No cal, escrivant. El que queda per apuntar el ficarem a brotxa i en lletres grans.